Molt bona, gent d'Eufènix. No ha passat gaire temps des que vam fer el nostre documental, on explicava el naixement de la nostra comunitat. Però avui no ens enrotllarem a explicar la meva vida. Si ens seguiu una mica la pista, heu pogut observar que un dels objectius principals del projecte era trobar persones que hagin trobat el que els omple, per ensenyar-ho com a exemple a les noves generacions. I avui ens visita a la Serreta la Vanessa Jordan, artista, astròloga i amant dels animals. Però no ens allargarem explicant qui és i què ha vingut a fer. D'això ja se n'encarregarà ella mateixa. I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Què, Vanessa? Així és que dius que amb les plomes que t'he guardat faràs arracades? Pues sí, avui farem un taller de com fer arracades de les teves plomes fetes amb molta màgia i amor. Guai! Pues som-hi! Com cada any els ocells canvien les plomes a l'estiu o a finals d'estiu. Llavors, doncs, quan em vas trucar i em vas dir que amb les teves plomes es podien fer arracades, ells ja no les necessiten. I pensar que les plomes dels meus ocells seguiran volant i lluint és flipant. Doncs sí, Jaume, és flipant. I jo encantadíssima de fer cosetes amb les teves plomes. Pues endavant! La Vanessa és artesana i emprenedora de Vuela Project, un projecte que va crear ella mateixa, que es basa en fer joieria fusionant el mineral amb plomes. Aquí podreu trobar el seu Instagram i els diferents treballs que exposa. Doncs el primer pas és fer la triada de les plomes. Llavors, totes les que m'has portat, doncs seleccionarem les que estiguin més senceres, més netes i més maques. Mira, per exemple, aquestes són molt xules. Doncs jo diria que són de l'ala d'un color arcàngel, que té marró i negre. I veus el gruix de la ploma t'està dient que és una ploma de l'ala, perquè com més gruixut, més importància té la ploma en l'animal. O sigui, les petites, veus que no tenen d'això, això són plomes més aviat de tapar. Ok. I ara, a veure, tu mateixa, perquè aquí hi ha... Jo te les he anat agafant totes. Sí, aquí tinc un bon... Però, vull dir, així em anirà bé també veure quines et van bé, perquè igual... Sempre he pensat que llençar és molt fàcil. I m'estimo més que en sobrin que no pas que en faltin. Ai. Aquesta és supermaca. Aquesta també és de color arcàngel? Això és d'ànec. D'ànec. Veus que és molt corbada? Sí. I aquesta? Pavo real. Pavo real. D'aquests que corren per aquí. Tinc 5 o 6 que corren per aquí al seu aire. I aquesta sí que és de pavo real. Sí. Maco. El que és que te la vaig tallar. Els pavos reals cada any canvien la cua i cada any li creix un pam més. Igual que els cérvols amb les banyes. Ostres! Cada any, o sigui, si mai veus un pavo real amb la cua molt gran, és que té molts anys. Té bastants anys, és vellet. Vaja, que curiós. Estic aprenent molt jo de coloms i d'aus. I ara depèn de fer arracades. Doncs mira, així compartim. Guai. Gràcies a fer les coses ben fetes, hi ha gent que encara se'n recorda del que havíem fet i encara estan en contacte amb nosaltres. Un dia, una d'aquestes persones va trobar la Vanessa en una fira i mentre parlaven li va explicar que coneixia una persona que tenia un colomar amb tota mena d'aus i plomes, i es va posar en contacte amb nosaltres. I què és el que et va fer la idea de fer arracades amb plomes? Doncs mira, jo des de petita hi ha 2 coses que són molt importants a la meva vida. Que han sigut el meu refugi. La creativitat i els animals. Per la part de la creativitat, jo encara que soc
enginyer de formació, dic que tinc ànima d'artesana, perquè sempre m'ha agradat fer coses amb les mans. I bueno, ja de gran he continuat fent sempre coses creatives. Sempre m'ha agradat combinant-la amb els estudis, amb la feina, però bueno, he anat fent coses d'artesanies, de joieria en plata, minerals, i bueno, les plomes van arribar una mica dins del meu desenvolupament personal. Em ressonaven molt perquè és un símbol del que és la llibertat i una mica, el ser una mica diferent. Vull compartir amb vosaltres la passió i la força que impulsa el meravellós món de l'emprenedoria artesanal. No és només un model de negoci, és un viatge ple de significat i d'autenticitat. Cada peça que creeu porta una part de la teva ànima, essència, visió i talent. Això fa que el món artesanal sigui tan especial. En aquest camí trobareu desafiaments, però recordeu que cada obstacle és una oportunitat disfressada. Cada vegada que us enfronteu a una dificultat, penseu que és un pas més a prop a la grandesa. La capacitat d'adaptar-se i la perseverança són els vostres aliats més poderosos. El món espera amb ànsia descobrir la màgia que només podeu crear vosaltres. Endavant, emprenedors! El món és el vostre quadre i les mans el pinzell. Comentava que per mi els animals eren molt importants a la meva vida. Què representen per tu els animals? Què representen per mi? Mira, jo de petit vaig rebre molt bullying i era molt tímid i a casa meva tenia una granja i hi havia gairebé tot tipus d'animals, no? Gallines, ànecs, porcs, conills... I allà em vaig tancar amb el món dels animals. I què representen per mi? Que jo estic malalt. Jo tinc el síndrome d'Arca de Noé, que m'agraden tots els animals. Però poder el que més és el colom. El colom perquè és dels pocs animals que hi ha al món, el colom i el flamenc, que té la capacitat, el mascle i la femella, de fabricar llet pels petits. Com que fabriquen llet pels petits? Sí. O sigui, el colom coven el mascle i la femella i quan porten uns dies de cua agafen com una febre i fa que les glàndules del pap fa que fabriquin una llet, que en diuen llet de colom o llet de pap, que és més nutritiva que la de vaca. I ho fa el mascle i la femella. I poder és dels pocs animals del món que pot fer això. Llavors, doncs, com que són totes les coses que fa el colom és humana, tant el festejar com el buscar niu, com tot és tan humà que jo veient una parella de coloms, depèn del que fa, sé pràcticament el que estan fent, no? Perquè els humans fem igual. I el rei de les rareses, el tambor de Bucària. El tambor de Bucària, perdona. I què és el que té de diferent? És que té les plomes de les potes que gairebé no pot ni caminar. I llavors té una caputxa aquí, un altre caputxa aquí davant, que no pot ni veure. És el més tonto de tots. De veritat, el més tonto és com és. Doncs mira, mentre xerrem, tu ves fent, jo m'hi vaig fixant. Mira, he seleccionat unes que aquestes eren de... Això és pavo real. De pavo real. Sí. Llavors he seleccionat 3. Veus? I ara les enganxaré. Guai. Llavors m'agafo amb una d'aquestes peces. Li fico una cola. Ara la posarem aquí perquè no taquem la taula. I taquem aquí una miqueta. I amb cuidado. Veus? I ala. I així queden enganxades i les deixarem que s'assequin. Que s'assequin en mesuretes. I, per exemple, aquestes, mira. Aquesta d'aquí és. D'un colom rissat. D'un colom rissat i pel tamany i d'això jo també diria que és de per aquí sota l'ala. Sí, per sota o per sobre. O sobre l'ala o sota. La penjo aquí? Sí, tu mateix. Tu ves fent, que m'amola. Mira, si vols em pots ajudar? Mira. Sí. Veus aquestes? Això és mineral
de corall. Vale, corall vermell, de corall vermell, exacte. Llavors necessito que em passis la peça i la dobleguis. Així, fins al final, no? Fins al final, vale? I llavors me la doblegues i llavors li farem la forma del ganxito i ho tallarem. Bueno, doncs, fins aquí hem acabat la primera entrevista taller d'Au Fènix Barcelona. Gràcies a la Vanessa de Vuela Project. Moltes gràcies, Jaume, per aquesta oportunitat. Un honor estar aquí avui amb tu. I un honor també que hi siguis. I sapigueu que us desitgem a tots molta salut. Molts somnis alegres per tothom. I fins ara! Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!